El motiu d'obrir aquest dispositiu va ser el poder atendre els pacients en programa d'hemodiàlisis que eren positius pel Covid-19, tant per aquells que estaven ingressats aquí a l'hospital, ja fos perquè ingressaven per patologia associada al Covid-19 o per d'altres motius, i també per poder atendre aquells pacients ambulatoris que estaven amb d'altres dispositius, però que calia assegurar la diàlisi com a tractament que és vital. Convertir la sala d'hemodiàlisi ha estat un autèntic repte. Estem acostumats a tractar pacients que coneixem, que són crònics, és una zona tots de confort, i que de cop i volta, en qüestió de 48 hores, hem convertit una sala d'hemodiàlisi en una sala d'hospitalització per a aquests pacients que requereixen unes atencions especials. Ens hem tingut que reinventar tot el personal que aquí treballa, però, sens dubte, el principal col·lectiu que permet que aquesta unitat estigui funcionant és el col·lectiu d'infermeria. És el pal de paller d'aquesta unitat, ho ha estat i ho continuarà sent. Sense elles, la unitat no podria funcionar. Doncs el repte, per una banda, diria que ha estat per part del personal d'infermeria, que tenia un perfil dialitzador, i ha hagut d'adaptar-se ràpidament al perfil de les sales d'hospitalització. I per altra banda, l'esforç que significa el treballar a dins d'una sala comuna, que és una habitació en la qual conviuen 10 pacients perquè no està compartimentada, i això obliga el personal a estar durant pràcticament tota la jornada vestint els EPIs. L'adaptació que hem pogut fer ha sigut construir com una espècie de barrera cristallada al voltant de l'espai d'infermeria per que puguin descansar com a mínim una estona al llarg de la jornada. Vull agrair la col·laboració i l'esforç de tot el personal d'infermeria i de suport, i tot el personal de l'Institut, en realitat, i de part d'altres parts de l'hospital que ens han donat suport en el dia a dia en tot el que hem anat necessitant.